Jo soc la Jèssica Pérez Casas, soc actriu, soc mestra i de tant en tant també faig de presentadora, una mica a grans trets seria això. Jo dic que el teatre està en vena, no?, amb mi, perquè el meu besavi ja feia teatre a la Sala Cabanyes i això va continuar amb el meu avi, amb la meva mare i amb mi, no? Aleshores jo vaig començar a la Sala Cabanyes a fer bé de tot, els pastorets, obres vàries, i tot això jo crec que em va despertar la passió pel teatre, no? Totalment la passió pel teatre, i llavors vaig continuar aquest camí, vaig anar a l'aula de teatre, i per mi l'aula de teatre va representar una obertura també molt gran, no?, a nivell tècnic, a nivell personal, i jo diria que tant la Sala Cabanyes com l'aula de teatre són les meves bases, no? Jo sempre dic que vinc d'allà, no?, i amb molt d'honor i amb molt d'orgull. De fet, ara mateix soc professora de l'aula de teatre i em fa molta il·lusió, no? És com una cosa per mi molt important. Aleshores, quan vaig acabar l'aula de teatre, vaig anar a l'Institut del Teatre i llavors amb molta sort doncs aquest any he entrat a formar part de la jove companyia del Teatre Nacional i estem preparant el Tirant lo Blanc, que l'estrenarem ara al febrer. Per mi el teatre és una cosa molt instintiva, sempre és com el lloc, és com dir que el teatre per mi és com la llar, no? El venir també de família i de... A mi em van instaurar una passió pel teatre molt gran, no? I aleshores m'agrada molt fer molts personatges, no? M'agrada la màgia que té el teatre, no? De captivar, de comunicar a l'espectador. El teatre és molt gran, no? Perquè és un treball molt teu, però que és un treball pels altres, no? Aleshores és màgic el que es produeix tant en el procés d'assajos, no?, que tu fas una evolució, com en les funcions, no?, que cada públic és diferent, que et donen moltes coses, no?, el públic, i és un enriquiment personal molt gran, no?